I bueno, com que ja sabeu que aquí sempre anem a última hora i anem sempre esbarats, hem dit que anàvem a Escòcia, però espera, perquè encara anem més lluny amb el Guillem i la brúixola. On anem? Hola, bona tarda. Pues sí, ens hem equivocat abans. Anem avui a Tel Aviv, Mare fins a Israel. meva. Bona tarda, amics oients. Una altra setmana més a la secció més viatgera del programa. Tornem a ser aquí, a peu del canó, a les zones de Tarragona Ràdio, per viatjar un cop més amb la brúixola del microones. Aquesta tarda tenim a l'altra banda dels micròfons a la Patrícia, una jove barcelonina que es troba a Tel Aviv, Israel. Avui les zones del microones viatgen cap a Nom, Israel, capital, Jerusalem, habitants, 7 milions. La viatgera d'avui és nom, Patrícia Franquesa, edat, 22 anys, ocupació, coordinadora de festivals de cinema, temps d'estància, 3 mesos. Hola, bona tarda, Patrícia. Hola, bona tarda. Hola, bé, es trobes a Tel Aviv, Israel, coordinant i organitzant festivals de cinema. Com és això de treballar a Tel Aviv? Explica'ns una miqueta. Doncs la veritat és que està molt bé, estic molt contenta. Doncs, no sé, volia provar sort a Israel a treballar i vaig començar de becari i al final em van agafar. Bé, Tel Aviv tinc entès que és l'anomenada la Barcelona israeliana. Com de semblants són aquestes ciutats, Tel Aviv per una banda i Barcelona? Com trobes tu aquestes similituds? Bueno, el primer cop que vaig anar a Tel Aviv, que fa un any, el vaig estar-hi 2 dies i vaig pensar que era molt semblant a Barcelona, però ara que hi estic visquent, crec que cada cop veig més les diferències que les semblances. Però sí, s'assembla moltíssim, la gent és molt jove, l'ambient és molt viu, sí, s'assembla. Patrícia, explica una mica als nostres amics radioients com és el caràcter dels israelians. Bueno, a mi m'agrada, o sigui, són especials, són molt durs i són molt clars i molt directes, però són molt oberts. O sigui, jo tinc altres amics catalans que estan també allà i no els hi agrada tant, però jo estic molt contenta, sí, són molt oberts. Estàs al súper i pots fer amics a tot arreu, està molt bé, està molt bé. Si no m'agrada la gent no podria estar a un país. Sí, estic contenta. Hi ha algun costum que t'hagi sobtat en especial de les tradicions, d'allà de la gent? Sí, la veritat és que sí. Mira, el Shabbat és com el dia festiu allà, el dia del descans, que és el dissabte, i em pensava que era com un diumenge d'aquí, que és festiu, però hi ha transport i hi ha coses obertes. Allà el Shabbat està tot tancat. A Tel Aviv crec que és l'única ciutat al país que hi ha algunes coses obertes, però el transport està totalment tancat. Bé, Patrícia, quan vas arribar i vas dir, mira, soc de Barcelona, de Catalunya, què en coneixen? Què saben de Catalunya a Tel Aviv? Que coneixen la nostra terra? Sí, coneixen moltíssim Barcelona. Ara mateix els joves d'Israel estan bojos per anar a Barcelona. I jo utilitzo Barcelona com una marca. O sigui, quan em diuen where are you from, jo dic sempre Barcelona, perquè és com s'ha de parlar, que és més característic a mi, és com una marca, és molt famós Barcelona ara mateix, allà. Patrícia, tenies alguns tòpics allí, dels israelians, abans de viatjar cap allà? Doncs no, la veritat és que no, o sigui, vaig anar fa un any, i vaig anar una mica de rebote, per dir-ho així, i no en tenia, sí, òbviament, clar, l'únic que sabia d'Israel era per les notícies, o sigui, tenia el tòpic d'Israel, guerra, però ara, vaig anar bastant vers allà. Suposo que es deu viure bastant el dia a dia, no?, el conflicte d'Israel-Palestina. Com ho veus, tu? No, la veritat és que, tristament, jo crec que no es viu diàriament allà, i menys a Tel Aviv, que és com la ciutat burbuja, que li diuen. No es viu allà, al revés. Jo me'n recordo que em vaig enterar que estan bombardejant al sud d'Israel al cap de 2 dies perquè m'ho va dir una amiga. I dic, estic segura que si estigués a Barcelona m'hagués enterat abans que quan es fan a Israel. Bé, ja per acabar, Patrícia, animes des d'aquí, des dels micròfons de Tarragona Ràdio, a viatjar a Tel Aviv? I tant, us recomano a tothom. Des que estic allà, molts amics m'estan venint a veure i és xulíssim. O sigui, és molt diferent a Europa i a mi m'agrada moltíssim, la veritat, jo soc molt fanàtica. I Jerusalem és maquíssim, tot Israel. Pots trobar ciutats, pots trobar desert, pots trobar muntanyes, és impressionant i la gent és molt maca. Doncs ja sabeu, oients del Microones i Tarragona Ràdio, Tel Aviv, un destí per apuntar. Patrícia, moltes gràcies per atendre els micròfons de Tarragona Ràdio, que desitgem una magnífica estada del que et queda allà i gràcies de nou. De res, moltíssimes gràcies a vosaltres. Bona tarda, adeu. Bona tarda. Que vagi bé.
El microones, un programa cuinat pels alumnes de la Universitat Rovira i Virgili. Va, toca viatjar. Guillem, bona tarda. Bona tarda, nois, què tal? D'on vens? Què ens portes? A on anem avui? Doncs bé, avui sí que anem a Escòcia, com vàrem dir la setmana passada, que ens vam equivocar. Ja tocava. Avui sí que viatgem a Escòcia. Teníem pendent. Bona tarda, amics oients, una altra setmana més de la secció més viatgera del programa, on ja sabeu, on coneixem les experiències d'estudiants i treballadors catalans que es troben a l'estranger. Aquesta tarda tenim a l'altra banda dels micròfons a la Mireia, una jove natural de Cabrera de Mataró que es troba a Escòcia, concretament a la seva capital, Edimburg, realitzant un programa au pair on hi conviu amb una família autòctona. Bé, avui les dones del microones viatgen cap a Nom, Escòcia, capital, Edimburg, habitants, 5 milions. La viatgera d'avui és nom, Mireia Fontanals, edat, 24 anys, ocupació, estudiant d'anglès, temps d'estància. 1 any. Bé, bona tarda, Mireia. Hola, bona tarda. Bé, et trobes a Edimburg en un programa au pair, no?, si no m'equivoco, o au pair, a veure si ho pronuncio bé. Estàs cuidant d'uns nens, no?, d'una família i a la vegada estàs vivint-hi, no?, a la seva llar. Explica'ns una mica com és l'experiència. Sí, així és. Bueno, doncs són uns programes que a canvi de tu ofereixes el teu servei com a babysitter, diguéssim, cuidant els nens. També ajudes una mica el que és aportar a la casa, doncs, feines d'un rentaplats o alguna coseta així. I a canvi ells t'ofereixen estància, menjar gratis i una paga setmanal per cobrir els teus gastos. Explica'ns una mica com és Edimburg. A Edimburg, doncs, el casc antic és patrimoni de la humanitat, és una ciutat molt maca, culturalment molt rica i bueno, pel que fa al temps, doncs sempre plou. No, però és molt petitona, pots anar quasi tot arreu amb bici o caminant i ja et dic, i la veritat és que és maca, arquitectònicament parlant. Comenta'ns una mica per als nostres radioients com trobes que és el caràcter dels escocesos? Bé, doncs, al principi són una mica tancats, són una mica seus, però sobretot amb els espanyols ens tenen mal vistos. Diuen que venim aquí a aprofitar-nos de les ajudes que ells donen, que el govern dona, però bueno, un cop et coneixen i tot això s'obren més i són encantadors. Sí. Hi ha algun costum, Mireia, que t'hagi sobtat, en especial del país, de les costums? Bueno, m'ha sobtat el menjar, com mengen, el tipus de menjar, el tipus de dieta que porten. M'ha sobtat també la permissivitat que hi ha amb el tema de l'alcohol, de si beus o tal. I una mica això, no? Més que res el menjar i això de beure. I també doncs, que a vegades el fet que hi hagi també aquest temps, aquest clima, fa que vagin de casa a la feina, de la feina al bar a beure i del bar a casa i aquesta sigui la seva rutina. Clar, suposo que també el clima deu comportar també que l'oci allà a Escòcia sigui prou diferent al que estem acostumats aquí a Catalunya, no? A l'espais oberts, a l'exterior. Com és l'oci allà? Suposo que és molt d'anar a llocs tancats, no? Ja que plou molt i la temperatura fins i tot a l'estiu no és gaire càlida. Com és l'oci? Sí, bé, com tu dius. Realment aquí l'agost passat va ploure 28 dies de 30, vull dir que molt estiu no hi ha. I vida al carrer o oci al carrer no n'hi ha. La gent el que fa és en els pubs o a les discoteques. És molt diferent a Espanya pel fet que també tot tanca a les 3 de la matinada, llavors la gent també amb aquests horaris es permet el luxe d'inclús sortir entre setmana bastant, perquè com que a les 3 tanca tot també et permet el dia següent anar a treballar. I més que res això, els horaris i que és tot del pub
de pub en pub, bevent i després doncs, a la discoteca, no? Mireia, abans d'agafar les maletes i aterrissar cap a Edimburg, ara ja fa un any, tenies algun tòpic d'Escòcia, de la seva gent, i comenta'ns una mica si ells coneixen Catalunya i què en saben. Bueno, tòpics, els que tothom té una mica de UK o d'Escòcia en aquest cas, que és la manera en què mengen, no? Molt fast food i menjant molt malament, i això t'ho corroboro. Ho pots corroborar a l'instant, només aterrar. I aquesta visió que tenen de beure, no? També, que no... Aquí, per exemple, està super mal vist fumar, en canvi beure, pots anar borratxo pel carrer que ningú et diu res. Saps? Vull dir, és aquesta manera de veure les coses. I perdona, l'altra cosa que m'has preguntat? Sí, bueno, si coneixen Catalunya, quan tu els dius, mira, soc d'un poble a prop de Barcelona, què en saben? Sí, bueno, de Catalunya a Barcelona saben el Barça. Barça, Messi, Xavi i Iniesta. Mundialment conegut, Està clar. Poca cosa més. Mireia, com veus el nivell de vida en comparació a aquí a Catalunya, a l'estat espanyol? Bueno, evidentment estan molt millor que nosaltres, no? Espanya ara mateix està patint una crisi que està fent que doncs, hi ha gent com jo, no? Que hem d'abandonar el país per seguir-nos formant i per poder obrir-nos més portes, no? Professionalment parlant, i estan molt millor. Tenen algun punt de crisi, potser, de que veus que doncs, estan retallant una mica les ajudes socials, però segueixen vivint molt bé i no tenen problemes per seguir endavant. Creus que hi ha més oportunitats de futur laboral allà? T'hi quedaries a viure, Mireia, si tinguessis l'oportunitat? Hi ha més oportunitats laborals? Suposo que... Clar, jo tampoc m'he posat a buscar feina a Barcelona d'au pair o de cambrera o de tot això, no? Aquí, si vols, pots treballar de totes aquestes coses amb un nivell bastant bàsic d'anglès. I després, Edimburg és una ciutat, com t'he dit abans, culturalment molt rica, llavors, per lo que és la meva professió, doncs sí que pots tenir bastantes portes obertes, tot i que Barcelona també és una ciutat amb molta cultura, no? I quedar-m'hi a viure, doncs... Bueno, potser aguantaria un parell d'anys més, però no massa. No conec a ningú en català, ningú en espanyol que hagi aguantat més de 4 o 5 anys aquí a Escòcia. El clima pesa, per molt que no. Quan portes 2 setmanes sense veure el sol, et pesa i anímicament ho notes. Ja m'ho penso, ja. El sol i la família. Bé, Mireia, doncs això ha sigut tot. Doncs moltes gràcies per atendre els micròfons de Tarragona Ràdio i des del microones et desitgem una feliç estància i que et vagi d'allò més bé. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres. Bona tarda, adeu. I han viatjat cap a Escòcia, com sempre, bona feina. Guillem, la setmana que ve, més millor? Segurament. Potser viatgem a destí més lluny, fins ara, ja ho veurem. Bueno, ho deixem en incògnita, ho desvetllarem la setmana que ve, així que estigueu atents. Gràcies, Guillem. Correcte, ens ve la setmana que ve. Adéu. Adéu, nois. El microones, un programa cuinat pels alumnes de la Universitat Rovira i Virgili. I ara agafem maletes, la guia de viatges i arriba la última brúixola d'aquest programa que tant ens ha fet anar amunt i avall. Toca viatjar i anem bastant lluny, em penso. Doncs sí, avui gastem l'últim bitllet per anar cap al Japó i per ser l'últim tíquet que ens queda. Avui, Guillem, ens has cuinat la brúixola una mica diferent. Escoltem-la. Bona tarda, Adrià, Yasmina i oients del microones. Tornem a ser aquí per viatjar per últim cop amb la brúixola. Avui, tal com us vaig prometre la setmana passada, viatgem a terres llunyanes. Concretament, ens anem cap al Japó. Hem parlat amb el Víctor, un jove barceloní de 24 anys que està estudiant electrònica a la illa del Pacífic. En Víctor ens comentava sensacions i reaccions que van comportar el fet d'aterrar a un país on el xoc cultural està assegurat. Porta gairebé 3 anys al Japó i els seus plans de futur de moment no inclouen tornar a Catalunya.
Això és el que ens comentava el Víctor. バカな女の恨み節定め悲しとTot va començar amb manga i anime. Després vaig conèixer a unes japoneses i això era el motiu. La manera com m'ho vaig muntar per venir aquí al Japó, doncs amb una beca que ofereix el govern japonès mitjançant l'ambaixada de Japó, presentes a uns exams i tal, va haver-hi sort i estic ara mateix disfrutant d'una beca per estar aquí al Japó. Ara mateix estic a Gunma, que està a unes 2 hores de Tòquio. Estudio electrònica a la Universitat de Gunma. Gunma és tot de muntanyes, o sigui, no és gens cosmopolita ni és res. És un poble molt petitonet. Quan estava vivint a Tòquio, que era fa 2 mesos que m'he mudat a Gunma, Tòquio és superboig, és enorme, hi ha molta penya, fan falta molts calés, o sigui, és desenfrenat. Hi ha moltes normes, moltes coses que no es poden fer, molt poques coses que es poden fer. Això és el que més m'està costant. Porto ja 3 anys al Japó i encara tinc problemes amb això no ho pots fer, noi, i això sí que ho pots fer. L'idioma vaig arribar i idea. La gent no parla anglès, o sigui, és molt difícil comunicar-se si no saps bon japonès. El puc parlar sense problemes i l'entenc. El tema xungo són els kanjis, perquè per cada paraula tenen un símbol diferent i bueno, tampoc és que hagi estudiat massa, sent sincers, però és una trucada de collons. És molt diferent, la gent és molt més reservada, s'ho queden tot per ells. Les noies són molt més passives amb les noies i les noies japoneses es riuran i ballaran amb tu, però després, adiós. En canvi, bueno, el que em passava a mi a Espanya és que si jo li entrava una noia, si era que no, directe. O sigui, hi ha molt... Si és que no t'ho diuen, no expressen les coses clarament. Això és una cosa bastant japo. Non perderti per niente al mondo. El costum que m'ha sorprès més són les tasses de vàter electròniques. It's wonderful, it's wonderful. Les tasses del vàter, bueno, hi ha unes que són electròniques i quan acabes li dones un botonet i surt un catxarro i surt aigua i et renta el cul amb aigua, però no és una que m'agradi especialment com la sensació. O sigui, raro. Tenen molt assumit que els polítics estan allà al poder i no rebran gaire dels polítics. O sigui, bueno, no es parla tant com a Espanya, no hi ha manifestacions. O sigui, de tant en tant, en 3 anys que porto aquí a Japó, em sembla que he vist 2 manifestacions comptades. O sigui, no és això de la gent d'anar a plaça Catalunya i els policies allà repartint hòsties. Això no es veu a Japó. O sigui, no es manifesten. Pieno di uomini. Entra e fatti un bagno caldo. C'è una accappatoia. There's a nail in the door. La gent no fa sushi a casa seva. O sigui, bueno, les famílies i tal poder sí, però el jovent va al combini, al súper, s'agafa un bento, menjar preparat, s'ho escalfa al microones i llestos. Jo quan estava a Espanya, bueno, vaig aprendre com fer sushi i com cuinar-ho, però a l'hora de la veritat resulta que no ho fa ni Déu. Some cash on the nightstand. When I'm all alone, the dreaming style.
La majoria, bueno, els que en tenen diuen Barcelona, Sagrada Família o els Jocs Olímpics, ho associen a això. Hi ha gent que després de dir-los que sóc d'Espanya, no només Catalunya o Barcelona, no, jo sóc espanyol. Diuen, però Espanya no té mar, oi? Sí, hi ha gent que no té ni idea d'on estem situats al mapa. És més car, tot és més car. O sigui, estava a Tòquio per un pis de 30 metres quadrats. Compartit, estava pagant 400 euros al mes. És a dir, 800 euros, que com el compartia es tornaven 400. 30 metres quadrats, 15 metres quadrats per persona. La veritat és que aquí al Japó, bueno, sí que hi ha crisis, però no és tant com a Espanya. O sigui, la beca que estic rebent cada any baixa una miqueta, però encara em puc permetre un cotxe amb els diners de la beca. I unes estadístiques que deien a la universitat és que cada any unes 300 empreses van a la universitat a buscar gent per contratar. 300 empreses. I cada any es graduen al voltant de 109 enginyers. És a dir, que per cada enginyer que es gradua hi ha per almenys 3 empreses que el volen. Hi ha curro. M'estic plantejant realment treballar aquí a Japó. Treballant d'enginyer, mínim tens 2.000 euros al mes, o sigui, com el primer any, però també un detall és que treballant al McDonald's aquí a Japó pots fer 1.000 euros al mes tranquil·lament. Jane, Mata Kondo, significa ens veiem, fins la pròxima. Bé, nois, fins aquí l'última edició de la brúixola del programa El Microones. Espero, Adrià i Yasmina, que hàgiu gaudit de les meves entrevistes i reportatges a tot el conjunt de joves estudiants i treballadors catalans que es troben a l'estranger. El Microones, un programa cuinat pels alumnes de la Universitat Rovira i Virgili.